Curiositats TV presenta La Biblioteca de la Història, un programa de curiositats, anècdotes i entreteniment presentat per David Flor. Bon dia, benvinguts amics. Un dia més us dono la benvinguda aquí, a la Biblioteca de la Història. Un dia més on parlarem d'història, també d'enigmes i també de misteri. Perquè avui ho barregem tot. Barregem el misteri amb la història. Com ho fem? A través d'una presa, a través d'un pantà, del pantà i de la presa de Sant Lluís, a Potosí, a Mèxic, on un bruixot va dir que es tenien que emparedar nens vius a dintre de les parets d'aquesta presa perquè les seves ànimes poguessin avisar en forma de plors en un futur quan hi hagués una desgràcia. I així va passar. Aquests nens, segons la llegenda, van plorar per intentar evitar una desgràcia i ningú els hi va fer cas. Uns nens, quan les seves ànimes ploraven quan venia l'aigua. Ara us deixo amb aquest vídeo. Avui aquí, a Curiositats TV, a la Biblioteca de la Història, parlarem d'un fet escabrós, un fet misteriós i un fet que durant anys s'ha conservat entre els éssers humans. Parlem de lo que és emparedar gent viva per protegir pobles o tribus. Es diu que qualsevol mena de construcció antiga es poden trobar fàcilment restes humanes arran de sacrificis per assegurar la seva fortalesa. Però un dels casos més esborronadors que hi ha és el de la presa de Sant Lluís, de Potosí, a Mèxic. Aquesta sinistra llegenda comença l'any 1863 amb la construcció del mur de contenció de la presa de Sant José, a Sant Lluís Potosí. Aquella època, l'espiritisme, l'esoterisme i la por a l'ús conegut era de gran pràctica entre els habitants de la zona, sobretot amb persones de l'alta societat. Durant la construcció, un bruixot local va influir a les autoritats i constructors assegurant que s'havia de sacrificar vides innocents per preservar la seguretat del poble, que quedava just a pocs quilòmetres d'aquella presa. Immediatament es van comprar nens morts a famílies humils i es van segrestar en orfenats altres de vius per aquest malèfic pla. Això sí, a l'emparedar els vius van deixar-los dolços i menjar mentre els tancaven, perquè les seves ànimes, al morir asfixiats, no s'enfadessin. El bruixot va assegurar que aquest fet atroç faria que les ànimes dels nens allà morts i emparedats plorarien si algun dia la presa es trenqués per una pujada del nivell de les aigües, avisant els veïns perquè així poguessin salvar les seves vides. Però anys després, el 14 de setembre de 1933, aquesta profecia es va fer realitat i un dia just abans que la presa de la Constància es rebentés, molts dels habitants van assegurar escoltar laments de nens provinents d'aquesta presa. Però les noves autoritats escèptiques no van fer cas a la veu del poble, que tot i demanar desallotjar el poble per la creença popular que els laments dels nens venien de la presa i els nens allà emparedats avisaven aquest poble d'una possible desgràcia per venir, ningú va fer cas. Una hora abans de la mitjanit, la desgràcia es va encarnissar sobre el poble, en desbordar la presa a raó de grans tempestes que van haver-hi durant la nit i va causar centenars de morts i moltíssims desapareguts. Una llegenda
d'una tribu morta per les aigües arran d'un bruixot que va avisar que es tenia que fer cas als nens emparedats dins aquella presa perquè aquests avisarien d'una desgràcia per vindre i ningú, al sentir aquests plors d'aquests nens presumptament ànimes en pena dintre les muralles d'aquella presa, avisaren d'aquesta tormenta i l'aigua que rebentaria la presa arrasant tot un poble. Una història enigmàtica de sacrificis humans que us hem explicat des d'aquí, des de Curiositats TV, a la Biblioteca de la Història, com ho fem sempre, a través de la història i la màxima humilitat. Una història de nens emparedats dintre d'una presa. Doncs bé, companys, com us he dit abans, avui hem parlat d'uns nens, uns nens que estaven emparedats a dintre d'una presa, a la presa de Sant Lluís, a Potosí, Mèxic. Hem vist aquests nens, hem vist com els seus plors van avisar d'aquesta catàstrofe on l'aigua va arrasar tot un poble i ningú els hi va fer cas. Uns nens emparedats vius dintre aquesta presa amb gominoles i menjar perquè les seves ànimes no s'enfadessin amb aquells que els havien assassinat. Una història increïble, com sempre explicada aquí amb la màxima humilitat des de Curiositats TV i la Biblioteca de la Història. També us recomano el llibre del programa, com sempre. Aquest és el tercer llibre de Curiositats TV, el tercer llibre que teniu a la vostra biblioteca a través d'Amazon, i on el podeu trobar i podeu fer la vostra biblioteca particular molt més gran. Un llibre que us explicarà tot el que parlem aquí cada dia a través de les lletres. Un gran llibre per tots vosaltres. I ara, com sempre us dic, germans, us estimo i fins al pròxim episodi de Curiositats TV. Fins demà.